Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa tindrà menys places d'aparcament de zona blava. S'eliminen 164 places perquè, segons els responsables, s'ha demostrat una baixada en l'ocupació i un augment en la rotació. Moltes d'aquestes places d'aparcament regulat es van crear ara fa un any i estan situades a diferents punts de la ciutat, com per exemple en el centre, Can Aurell o carretera de Castellà. Però aquests no són els únics canvis. També es redueix la tarifa a partir d'una hora en algunes zones. Ho expliquem de seguida, ampliem detalls. Abans, però, coneguem la resta del més destacat d'aquest divendres. Ho fem en el següent sumari. El catedràtic de Medicina de l'Autònoma, Miquel Vilardell, ofereix unes pautes per tenir un bon envelliment en l'acte central del mes de la gent gran. Sant Cugat acollirà la sisena jornada d'emprenedoria el 5 de novembre. Entre els ponents convidats s'hi troben executius d'Intercom, Google, Moritz i King Candy Crush. Diumenge el Terrassa buscarà davant del Martinenc sumar la tercera victòria consecutiva. El Martinenc, amb un punt més que els agarencs, ha perdut 3 partits com a visitant. La nostra ciutat eliminarà durant els pròxims dies un 7% de les places d'aparcament de la zona blava, entre d'altres coses perquè s'ha pogut comprovar que eren de baixa utilització. La mesura anirà acompanyada també de la reducció en alguns punts del que han de pagar els conductors en la tarifa a partir d'una hora de l'aparcament regulat. S'eliminen 164 places de zona blava de les 2.286 existents i es redueix la tarifa a partir d'una hora d'estada en alguns punts de la ciutat. Són els principals canvis que es deriven d'un estudi sobre l'ocupació de l'espai públic que ha fet l'Ajuntament. Les 164 places seran d'estacionament lliure al llarg de la tardor i les noves tarifes s'aprovaran quan es debatin les ordenances i seran operatives a partir de l'1 de gener de 2015. Però sobretot l'objectiu fonamental és racionalitzar els espais d'aparcament, afavorir l'ús i afavorir la rotació de la zona blava. I com deia abans, doncs, és una eina viva i per tant doncs, si veiem que en unes zones, pel que sigui doncs, en el seu moment, perquè hi havia activitat comercial o perquè els veïns consideraven doncs, que feia falta rotació, s'havien d'implantar i ara s'ha vist doncs, que no acaba de funcionar, doncs no tenim cap inconvenient de reduir aquestes zones blaves. Concretament, aquestes places que deixen de ser de pagament són les d'una ocupació inferior al 45% i es troben situades a la carretera de Castellà, als carrers Montserrat, Torres Garcia i Cervantes, al carrer Faraday, Infant Martí i Nicolau Talló i al carrer Salvador Busquets. Moltes d'elles es van crear a l'octubre de l'any passat. A més, algunes places més, 110 en concret, seran gratuïtes durant algunes hores del dia. 30 places de l'Abat Mercet seran de lliure estacionament només al matí i 80 places de la carretera Castellà els dissabtes a la tarda. Al carrer Puig i Cadafal, les places existents passen de la zona tarifària 1 a la zona tarifària 2. Sobre les noves tarifes, es redueix el preu d'estacionament a la zona 1 i 2 i també als jutjats a partir d'una hora d'estada. Les tarifes de la zona 3 es congelen. Recordar també que les tarifes són un instrument per regular l'ocupació. Si fa falta zona blava, pot jugar amb incrementar les tarifes, però quan hi ha una baixa ocupació entenem doncs, que el que ens interessa és evitar la indisciplina i intentar doncs, que les persones hi estacionin complint l'obligació de pagar un tiquet. No? Els canvis responen, diuen els responsables, a que s'ha demostrat una baixada en l'ocupació i un augment en la rotació. També es vol controlar més la indisciplina augmentant les sancions per anul·lació de tiquet, passant de 5 a 6 euros i per sobrepassar el temps d'estacionament sense haver tret un tiquet. Aquests conductors pagaran 30 euros, 10 més que actualment. Canviem de tema. El Saló de Plens ha acollit aquest dijous l'acte central de la celebració del Dia Internacional de la Gent Gran. Durant l'acte s'ha parlat de com viure més i millor, però també dels problemes actuals i futurs que podrem tenir amb la desaparició de l'estat del benestar. També es recomana que la gent gran es relacioni amb els joves. El Saló de Plens ha acollit un any més l'acte central del Dia Internacional de la Gent Gran. El doctor Miquel Vilardell, catedràtic de Medicina de l'UAB i cap del Servei de Medicina Interna de l'Hospital de la Vall d'Hebron, ha pronunciat una conferència sobre com millorar la qualitat de vida en l'envelliment.
Vilardell ha dit que les causes genètiques que provoca aquest procés no s'han trobat encara i que l'objectiu és viure el màxim d'anys amb la màxima qualitat de vida. Per aconseguir-ho, hi ha factors que influeixen i que estan al nostre abast, com menjar bé, fer exercici físic i no fumar. El somni seria poder arribar a 100 anys i morir de cop. Això és el que es diu la rectangularització de la mort. És el somni de tothom. Ho hem aconseguit amb el càncer. La gent viu bastant bé, inclús amb càncer, i quan no ens en donem compte, s'ha mort. Diu, tenia un càncer. Ja feia 4 anys que el tenia, però l'hem aconseguit allargar. L'Alzheimer, ha dit Vilardell, està provocat fonamentalment per factors ambientals. Per a Vilardell, una bona prevenció és que la gent gran surti de casa i es relacioni també amb gent més jove. Han de viure amb gent i la societat té tendència a tancar-se en llocs grans, a viatjar tots grans. I hem de viatjar amb gent de totes les edats, perquè és el que ens donarà vida. I això no és fàcil, perquè la tendència nostra és no parlar, no explicar i tancar-nos a nosaltres mateixos. Telèfono de l'última tecnologia, el que tinguin, digital, l'últim. No vagin amb teclats, no. Hem d'estar al dia en tot. Han d'estar al dia. Per cloure l'acte, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha alertat de les dificultats que està travessant l'estat del benestar, clau per la qualitat de vida de les persones grans. La qüestió no és només les dificultats que vivim ara mateix, sinó també els efectes que tot això tindrà en els propers anys, perquè ens porta cap a un país molt pitjor del que teníem, el país al qual molts i moltes dels que esteu aquí heu lluitat i heu treballat tota la vida. Durant l'acte també s'han entregat els premis del concurs de fotografia Marató Fotogràfica i Els meus ulls veuen, fotos que queden exposades al carrer Talés fins a finals de mes. Doncs precisament la nostra ciutat vol entrar a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. Per fer-ho, una de les passes que ha portat a terme és treballar amb grups per saber els pros i contres de diversos àmbits que els afecten. L'accessibilitat es perfila com la principal dificultat que han de fer front. La gent gran és un col·lectiu amb molt potencial, però que topa amb molts obstacles en la vida quotidiana. És la conclusió general dels grups de discussió, a partir dels quals s'ha de validar l'ingrés de Terrassa a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. Aquests grups fan una radiografia de la ciutat analitzant els pros i els contres en diversos àmbits com participació social, mobilitat, accessibilitat, habitatge o salut. L'accessibilitat és l'àmbit on es detecten més deficiències, tot i que els parcs de Vallparadís i Sant Jordi i equipaments públics és ben valorada. Molts majors de 65 anys no miren al travessar el carrer, pateixen l'incivisme en la conducció, la manca de lavabos públics i d'ombra en carrers i places. La gent gran ha de topar cada dia amb obstacles a les voreres i a les rampes dels vianants, però el col·lectiu valora bé l'actitud dels conductors i el servei del transport públic. Es detecten problemes en habitatges antics, gairebé sempre sense ascensor i sense adaptar, i que no es rehabiliten per manca de diners. Per estalviar, sovint no es posa en marxa la calefacció. El col·lectiu ha de patir les retallades amb menys recursos a la dependència. Les llistes d'espera per les intervencions quirúrgiques són elevades, tot i que els serveis sanitaris i socials estan ben valorats. Es detecta un augment de l'abús de familiars cap a les persones grans i cert menyspreu al col·lectiu. A més, les persones jubilades sovint pateixen la sobrecàrrega d'haver de cuidar nets i d'acollir fills grans que ja tornen a casa. Les dones solen ser més participatives que els homes gràcies en part a la xarxa associativa. La gent gran és un gran actiu per al voluntariat, però la tecnologia els queda força allunyada i això fa que molta informació publicada a internet no arribi al col·lectiu. Es detecta una manca d'activitats intergeneracionals. La Generalitat augmenta a 10 la xifra de morts pels brots de legionel·losi de Sabadell i Ripollet. Es tracta de dos brots diferenciats i amb orígens diferents. Els dos brots són els més greus que es recorden a Catalunya els últims anys. El cas es dona per tancat. El brot de legionel·losi a Sabadell i Ripollet és el més greu que recorda Catalunya els últims anys. L'episodi, ara ja controlat, ha afectat per ara 48 persones, de les quals 10 han perdut la vida, 6 a Sabadell i 4 a Ripollet, l'últim aquest mateix dilluns. Tot i que només 10 quilòmetres separen les dues ciutats vallesanes i que van coincidint el temps, els brots no han tingut cap tipus de relació. L'origen del de Sabadell podria ser en una torre de refrigeració de l'empresa Tratamientos Térmicos Carreras, molt a prop de la parada de ferrocarrils de la Generalitat Sabadell Estació. A Ripollet l'origen podria ser un camió de la neteja, però encara s'investiga. El cas, però, es dona per tancat. A Sabadell encara avui hi ha 5 persones ingressades.
Fa un any es va constituir a Terrassa l'Associació Enginyeria Ennobliment Tèxtil. Es tracta d'una entitat que vol agrupar persones, especialistes i professionals en química tèxtil i constructors de maquinària. L'objectiu és poder divulgar els coneixements i les experiències acumulades per professionals de prestigi durant la seva vida de treball. Aquest dijous han presentat els seus projectes el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. El regidor ha rebut al seu despatx una representació de la Junta Directiva de la nova associació, encapçalada pel seu secretari, Ramon Guinjoan. Innova, diferencia't i emprèn. Aquest és el lema de la sisena jornada d'emprenedoria organitzada per la Cambra de Comerç de Terrassa, l'Ajuntament de Sant Cugat i SAD Creàpolis. La cita serà el proper 5 de novembre al Teatre Auditori de Sant Cugat. La jornada està especialment adreçada a emprenedors i nous empresaris. La sisena jornada d'emprenedoria organitzada per la Cambra de Comerç de Terrassa, l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès i SAD Creàpolis tindrà lloc el 5 de novembre al Teatre Auditori de Sant Cugat. Enguany, la trobada farà èmfasi en la innovació i la diferenciació empresarial. Entre els ponents i empresaris convidats s'hi troben executius i representants d'Intercom, Google, Moritz i King Candy Crush. L'objectiu es basa i se centra en el que és el seu fonament, que és que les persones que hi participin hi trobin experiències i paradigmes d'èxit, aprofitar també perquè sigui un punt de contacte i de relacions i de fer xarxa de contactes. No? I aquesta jornada és molt important com a ciutat perquè va molt lligada, no? És el reflex del que volem aconseguir a Sant Cugat. Eh? El nostre objectiu és aconseguir que Sant Cugat sigui la ciutat òptima i la ciutat ideal per emprendre. Els organitzadors de la jornada esperen un nou èxit de participació i asseguren que Sant Cugat s'ha convertit en la capital catalana de l'emprenedoria. Ja es coneix qui serà l'alcaldable del PSC a Rubí en les properes eleccions municipals. Es tracta d'Anna Maria Martínez, la qual en la seva presentació oficial ha anunciat els seus reptes. Aquests passen pels aturats del municipi i trencar amb la imatge de la ciutat de segona. La primera secretària del PSC de Rubí, Anna Maria Martínez, ha estat presentada oficialment com a candidata socialista a l'alcaldia en les properes eleccions municipals de 2015. El Teatre La Sala ha acollit aquest dijous al vespre l'acte. Martínez ha assegurat que la seva prioritat seran els 7.306 aturats de la ciutat veïna i evitar que creixin les desigualtats. Ha dit no a l'abocador de Can Balasc i ha reclamat a la Generalitat les infraestructures i equipaments que necessita Rubí, escoles, instituts i un hospital. I a Rubí no oblidem tampoc, no oblidem el nostre hospital. Ni l'oblidem ni renunciarem al nostre hospital. No ho pensem fer. No ho pensem fer. No ho pensem fer perquè vull trencar amb la imatge de ciutat de segona que va veient passar trens sense que s'aturin. La candidata ha estat rodejada d'alcaldes i alcaldesses de la comarca, companys de partit, i del primer secretari dels Socialistes de Catalunya, Miquel Iceta. Sobre el 9-N, el primer secretari dels Socialistes Catalans ha dit clarament que la consulta no es farà. Que diguin el que tothom ja sap. I és que la consulta del 9 de novembre no es podrà fer per manca de garanties democràtiques, però si és de sentit comú. Alguien ha podido ver si está en el censo o no. Alguien ha recibido en su casa una tarjetita diciendo dónde va a votar. Alguien le han explicado de verdad que se va a votar el 9 de novembre. Iceta ha dit també que cal que Rubí segueixi tenint una alcaldessa socialista. Martínez ha assegurat que es compromet a treballar pels 75.000 rubinencs i rubinenques, a defensar els seus drets i a resoldre els seus problemes. I més informació d'àmbit polític, perquè l'Ateneu Terrassenc del Passeig Vapor Gran ha estat escenari aquest dijous a la tarda d'un debat que ha abordat l'educació a Catalunya. L'acte titulat L'educació de Catalunya pel Sí-Sí, Esquerra de Terrassa per l'Educació, ha estat moderat per Isaac Albert, candidat a l'alcaldia de Terrassa per Esquerra Republicana. També han participat Josep Bargalló, exconseller en cap de la Generalitat de Catalunya, i Teresa Casals, portaveu del col·lectiu Som Escola. El Centre Cívic Francesc Macià del barri de Sant Pere Nord ha acollit aquest dijous a la tarda un acte de formació política
dels ciutadans de Terrassa. Els assistents han pogut seguir les explicacions que han donat el secretari general i portaveu de Ciutadans, Matías Alonso, juntament amb la diputada del partit Inés Arrimadas i el portaveu de l'agrupació de Terrassa, Javi González. La xerrada ha portat com a títol Millor Junts. Els ponents han abordat el moment polític actual a Catalunya. Matías Alonso ha assegurat que per a Ciutadans només existeix el triple sí, sí a Catalunya, sí a Espanya i sí a Europa. Matías ha reivindicat la convivència i la unió enfront del separatisme i ha lamentat que des del govern s'estigui parlant que el dia 9 de novembre es vol conèixer l'opinió dels catalans quan en realitat es vol fer un referèndum per trencar Espanya i dividir els catalans. Moment ja per la informació esportiva. Comencem parlant del Terrassa Futbol Club, que aquest diumenge pot sumar la tercera victòria consecutiva a la tercera divisió després del triomf de dimecres al camp del Manlleu. Visita l'Olímpic a partir de les 5 de la tarda al Martinenc, un equip que fora de casa no treu punts. En els darrers 3 partits ha perdut. Veurem si el Terrassa és capaç d'aconseguir aquesta tercera victòria consecutiva. Sumar 9 punts en una mateixa setmana. Aquest és l'objectiu que s'ha proposat el Terrassa Futbol Club per al partit de diumenge a l'Olímpic contra el Martinenc. L'equip agarenc vol aprofitar la dinàmica positiva de les dues darreres jornades per sumar la tercera victòria consecutiva. Ara mateix el conjunt de David Pirri ocupa la 13a posició amb 8 punts i una nova victòria l'aproparia a la zona noble de la classificació. Això sí, davant tindria un rival que, tot i pujar de categoria, té un punt més que el Terrassa. La falta d'experiència a la tercera divisió ha passat factura als barcelonins en les 5 primeres jornades, on només han sumat 3 dels 15 punts possibles. Han estat en els dos últims partits, quan han donat un salt important a la taula, sumant 2 victòries davant del Gavà i del Vilassar, aquest últim per 4-0. El Martinenc, però, no presenta els mateixos números a casa i a fora, perquè ha perdut de forma clara els 3 partits que ha jugat lluny del municipal de Guinardó. Per aquest partit, David Pirri mantindrà una setmana més les baixes de Montero, Diego, Josep Casasayas i Romo per lesió. En les files del Martinenc és baixa l'exterracista Alberto García per sanció. El partit, que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa, torna a l'hora habitual de la temporada passada i es jugarà a les 5 de la tarda. El Terrassa ha arribat a un acord amb el club barceloní per posar les entrades a 5 euros per als socis de les dues entitats, tant per al partit d'anada com per al de tornada. Informació ara d'hoquei herba. L'Atlètic de Terrassa busca a partir d'aquest dissabte la classificació per al CAU 16. Divendres, avui, ha arrencat la ronda 1 de l'Euro Hockey League a la Pau Negra. Els de Roger Pallarols debuten demà dissabte amb l'Arminen i diumenge jugaran contra el Kelburn. Només el primer de cada grup accedirà al CAO 16, és a dir, la competició dels 16 millors equips d'Europa que es veuran les cares a partir del mes de març. Aquest divendres ha arrencat la ronda 1 de l'Euro Hockey League a les instal·lacions del Pau Negre de Barcelona. Només 4 dels 12 participants, els 4 primers de cada grup, es classificaran pel CAO 16, que tindrà lloc a finals de març de 2015. L'Atlètic, que torna a Europa després d'un any absent, vol ser un d'ells i sumar-se al Club Egara i al Reial Club Polo, que ja van obtenir el bitllet per la següent ronda de forma directa. El conjunt de Roger Pallarols, però, no debutarà fins aquest dissabte. Serà a priori contra el rival més accessible del seu grup, l'Arminen austríac, a 1:15 del migdia. Diumenge, a les 12, els egarencs s'enfrontaran amb el Kelburn escocès, en qui probablement es jugarà la classificació per la següent eliminatòria. En les files de l'Atlètic es respira il·lusió, però al mateix temps respecte per als adversaris, ja que aquest any no hi ha marge d'error. Un esdeveniment com aquest s'espera ja des de tot l'any. I sí, l'equip està bastant motivat, ja porta temps pensant el primer objectiu de la temporada és aquesta eliminatòria de l'Euroleague, i amb totes les ganes del món, no? Sabem que tenim dos equips molt durs, que juguen un joc molt defensiu, i ja portem temps treballant i esperem poder fer un bon paper i passar al CAO 16. I tots amb molta il·lusió, moltes ganes de jugar aquí un altre cop. L'objectiu bàsic és passar, guanyar els 2 partits i tothom ja té el cap ple aquella i que hem de guanyar. Sí, ja sabem contra qui juguem, són rivals molt físics i bueno, tenim poca informació, però la que tenim doncs ja l'estem mirant i a veure com juguem. La clau, si perds dissabte ja estem fora, o sigui que és un format que l'única part bona és que nosaltres juguem sabent ja què han fet els altres dos, i a partir d'aquí doncs, ja està clar que per classificar-te necessites guanyar els dos, bé sigui guanyar per resultat o bé sigui empatar i guanyar els shutouts, si no estàs fora. O sigui que és un repte d'enorme exigència per nosaltres. L'Atlètic confia en el suport de la seva afició per omplir les graderies del Pau Negre i així continua endavant en la màxima competició continental.
I en waterpolo femení comença aquest cap de setmana la divisió d'honor amb la participació del Club Natació Terrassa, amb un clar objectiu, mantenir la categoria en una competició molt exigent. S'han reduït dos equips, de 12 a 10. I aquest dissabte visita la nostra ciutat el Concepción de Madrid, un equip que acaba de pujar de categoria. És, doncs, la primera final d'aquesta divisió d'honor de waterpolo femení, tot just a la primera jornada. Per l'equip agarenc hi ha dues baixes importants, la de la portera Anna Copado, per lesió, i la de la jugadora Gemma Gutés. Aquest dissabte es disputa el gruix de la primera jornada de la divisió d'honor femenina de waterpolo. El Club Natació Terrassa comença a casa, rebent a les 4 de la tarda el Concepción Ciudad Lineal de Madrid, el nou vingut a la categoria. En una lliga que s'ha reduït a 10 equips, on baixa l'últim i promociona el novè classificat, és fonamental no perdre punts i menys contra rivals directes. Només per començar, i és un partit on està jugant molt, perquè és un rival directe, és l'equip que acaba de pujar de primera divisió, vindran amb una il·lusió especial, amb una motivació més gran, si cap, de la que pugui tenir qualsevol altre equip. I això el que ens fa a nosaltres és estar molt alerta i sobretot estem treballant el partit per sumar els 3 punts, però sabem que qualsevol cosa pot passar, perquè en partits igualats, on jo preveig que ens jugarem al partit, sobretot als minuts finals, hem de ser molt hàbils, hem d'estar molt atentes i tirar sobretot d'aquesta experiència que hem anat acumulant aquests anys. Home, és un partit en el qual hem de sumar punts sí o sí, i més jugant a casa i contra un rival que jo crec que el podem guanyar. No és el mateix si juguéssim a casa contra un Mataró. Seria un partit que el disputaries igual, però bueno, seria molt més difícil sumar punts. Però aquí hem de sumar sí o sí, i els 3, no ens val un. Respecte a la temporada passada, el conjunt de Xavi Pérez ha perdut Lourdes Rubio, que s'ha retirat, i Alba Casasayas, que ha fitxat pel Sallent, i s'ha rejuvenit pujant 3 jugadores de les categories inferiors, Mireia Tutusaus, Aina Pastor i Olga Descalzi. Té la plantilla més jove a la història del club i també de la competició, i és conjuntament amb el Saragossa l'únic equip que no s'ha reforçat. Davant del potencial que presenten els seus rivals, el discurs del Natació aquest any és més prudent que mai. L'únic objectiu d'aquesta temporada és la permanència, però a l'haver 2 equips menys, sabem que qualsevol errada que puguem tenir, sobretot aquí a casa, ens condiciona molt, i la dificultat és la més alta que hem tingut nosaltres mai a la Lliga. Serà la lliga més complicada de totes les que hem disputat. La dificultat que planteja aquest primer partit s'accentua amb la baixa de la portera Anna Copado, que aquesta setmana s'ha trencat el dit gros de la mà dreta en un entrenament contra el Mataró. A més, la golejadora de l'equip, Gemma Gutés, no estarà al 100% perquè arrossega un fort procés gripal. Seguim a l'aigua. El Club Natació Terrassa Femení de Waterpolo, doncs, com hem pogut escoltar, afronta aquest cap de setmana la primera jornada. I pel que fa a la secció de natació del Club Natació Terrassa, ja ha començat una temporada il·lusionant, però amb canvis. S'han incorporat 4 nedadors nous procedents del Madrid Moscardó, club d'on també ve el nou entrenador Miguel Vázquez. En ells s'han dipositat moltes esperances perquè la secció doni un salt de qualitat. El primer equip de natació del Club Natació Terrassa inicia una temporada de canvis. El més significatiu és el relleu que es produeix a l'estaf tècnic. Des de fa un mes, Miguel Vázquez és l'entrenador del conjunt agarenc. Aquest tècnic madrileny de 30 anys ve avalat per Jordi Murio, coordinador del programa aquàtic del Natació, amb qui ha treballat els últims 4 anys al centre d'alt rendiment Joaquim Blumer de Madrid. Vázquez va exercir d'ajudant de Murio i de preparador físic de l'equip espanyol absolut, i també va ser l'entrenador de l'equip júnior. Format al Club Natació Madrid Moscardó, justifica la seva arribada a Terrassa. Culturalmente el Club Natació Terrassa tiene un peso importante, ¿no? A nivel histórico, no solo de resultados, sino de recursos. Yo suelo decir que hay situaciones y momentos para diferentes entrenadores, ¿no? Y me daba la sensación que podía encajar bien por cómo entreno yo y por la filosofía que tengo. Me parece un club muy familiar, un club que le gusta trabajar despacio, pero con calidad. L'entrenador madrileny assenyala que el club agarenc té un bon programa d'entrenament, però la seva metodologia de treball busca una evolució en la secció per donar un salt de qualitat. No se trata de llegar aquí y quitar los cimientos que de tantos tiempo han tenido, sino intentar evolucionar y aportar la filosofía que puedo tener yo, o las ideas que tengo yo de programas por mi trabajo anterior, para dar un paso adelante en cuanto a calidad. Entonces, yo lo que veo son nadadores físicamente bastante bien preparados,
Y quizá lo que haga falta es un poquito más de especificidad, es decir, trabajar más específico para cada nadador, para cada prueba. El proyecto es que según vaya pasando el tiempo y si vamos trabajando bien y todas las piezas encajan, que también se pueda trabajar para una natación de alto nivel, ¿no? De alto rendimiento, sobre todo a nivel internacional. L'equip està format per 24 nadadors i nadadores. S'han produït incorporacions de renom procedents del Moscardó. Són Juan Francisco Segura i José Manuel Valdivia, medallistes als últims Jocs del Mediterrani, i Carmen Herrero i Héctor Montiagudo, campions d'Espanya en 50 papallona i en 50 i 100 metres braça, respectivament. Aquests nadadors han d'augmentar la competitivitat d'un equip on continuen Albert Puig, Carla Campo, Irene García de Dios o Paula López, entre d'altres nadadors en projecció, amb la mirada posada als Jocs Olímpics de Rio. Potencial veo, cualidades veo, recursos veo, yo creo que no... Al menos llegar al día X, ¿no? Con los deberes hechos y después, si no estamos allí, que sea por un tema que no controlemos nosotros. Yo no me atreveré a decir que esta gente joven, Río, quizás es muy pronto, ¿no? Pero los Albert Puig, Carla Campo, alguna incorporación que ha habido ahora, el objetivo se está entrenando para eso. Aquesta temporada, però, els objectius passen perquè l'equip masculí recuperi la categoria a la Copa d'Espanya de clubs i per aconseguir bons resultats al Campionat d'Espanya de Primavera, competició classificatòria per al Mundial de Kazan de l'any vinent. Ahora me decís que lo que vas a hacer contigo o tiempo serio, ¿no? Rosa María Hernando del Tiempo ha estat guardonada amb el primer premi del concurs de fotografia 2014, Els meus ulls veuen. El jurat ha hagut de valorar les 25 fotografies presentades a la prova i que havien estat realitzades per 11 participants. La fotografia Ectaveo Juntos Somos Más, de Rosa María Hernando, ha resultat la guanyadora, mentre que el segon premi se l'ha endut Manuel Puyalto amb Engreguiment. D'altra banda, el jurat ha donat també el veredicte del concurs Marató de Fotografia. A la prova es van presentar 47 fotografies. El primer premi de tema lliure ha estat per Manuel Molina, mentre que el del tema específic ha recaigut en Pere Ribó. Us deixem amb les imatges de les fotografies d'aquests concursos exposades als telers del carrer Sant Ildefons. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i també a internet al portal terrassadigital.cat. Bona tarda de divendres i molt bon cap de setmana.